Hola, bon dia. Avui toca presentar-vos un paput de lo més inflat, el paput de Pomerània. És característic pel seu gran pap i les plomes a les potes. I els tenim aquí separats perquè, si no, aquest xuloputes enamora tots els petits del colomar. A l'origen d'aquesta raça s'ubica a Alemanya, creuat entre el paput anglès, l'holandès i el de Gante. És aconsellable no deixar-lo criar, perquè si menja massa se li pot caure el pap. I molts cops moren i quan els hi passa no et queda més remei que fer-los vomitar i posar-los com uns sostens per pujar-los el pap i així es pugui digerir el que han menjat. Per donar-li de menjar als petits necessitaríem una altra raça de colom gros per donar-li de menjar als petits. Doncs aquí amb el Don Juan del Colomar us diem molta salut, molts somnis alegres per tothom i fins ara!